Doncs encetem el debat amb el públic repassant, donant resposta a les preguntes que proposàveu. Comence amb la pregunta que ens exposava Carles Porcel. Vos pregunta, segons tinc entès, el Pacte Verd xoca amb la Carta de l'Energia i els seus tribunals privats, com solucionar-ho? I també aprofite perquè el mateix usuari ens diu com acabar amb les subvencions als combustibles bruts. Qui vol encetar el debat? No sé si com a jurista... Sí. Anem a fer una cosa perquè com Andrés necessita... No, simplement és perquè no sé si com la pregunta era més jurídica, si penseu sobre les tribunals, però el que vulgueu, eh? Sí, Andrés, sí, per favor. No, bàsicament, ja sabeu que ahir hi ha molt de conflicte perquè la Carta de l'Energia estableix aquests tribunals, no és l'únic instrument internacional que ho fa, hi ha d'altres instruments d'inversions internacionals que ho fan, i ara mateix hi ha molt de conflicte entre aquests tribunals i normes nacionals o europees quan generen danys o perjudicis respecte de obligacions fetes pels estats que aquestes companyies se'n van a aquests tribunals. Però, de moment, l'ordenament jurídic internacional i els tribunals els està donant suport. No? El cas que tenim ara pendent més important, com sabeu, és el de Vattenfall, que és una empresa sueca o noruega, no crec que d'energia, crec que és sueca, d'energia, que tenia centrals nuclears a Alemanya i que amb l'Atom Austic, la parada de l'energia nuclear a Alemanya, ha fet una reclamació de molts milions d'euros i està davant d'acord del Tribunal de l'Energia a Nova York. Ja sabeu que a Espanya ha passat també amb la retallada de les subvencions a les renovables i estem perdent-les totes. La qüestió és que l'ordre internacional, en principi, a aquests tribunals, si tu eres un estat signatari de la Carta de l'Energia, li dona preferència respecte de les decisions que puguis tindre internes. I hi ha una sentència molt interessant del Tribunal Europeu, del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, de fa un any i mig, sobre unes inversions d'unes asseguradores, però era entre països de la Unió Europea i diguem que ahir va poder dir el Tribunal de Justícia de la Unió Europea que si era entre països de la Unió Europea, aleshores ho invalidava, però quan hi ha un soci extern, prima el dret internacional i aleshores aquests tribunals, en principi, els has de menjar. Moltíssimes gràcies, Andrés. Aprofitem també, t'acomiadem. Perquè de seguida me n'he d'anar. Doncs moltíssimes gràcies per la teua participació, com sempre, amb interessants aportacions. Gràcies a vosaltres. Andrés. Crec que Celsa volia també prendre la paraula, volia contestar també Carles Porcel. Sí, bueno, un poc comentar pues, que efectivament des de més a lo millor en la part dels combustibles fòssils que estava dient, en la proposta de l'esborrany d'avantprojecte de llei que estem treballant, apareix en l'articulat la possibilitat d'eliminar, o sigui, se diu que s'eliminen les bonificacions, devolucions i altres mesures similars sobre l'adquisició i el consum de recursos energètics d'origen fòssil i derivats. Vull dir, poc a poc, i això també ho veiem en altres normatives que estan eixint, diguem-ne que sí que s'està fent molta normativa i ara ho anirem veient, en aquest sentit. Jo, a més, també m'agradaria comentar el fet de que l'energia, com han comentat abans, l'energia renovable està baixant molt de preu i el diner al final és prou covard, vull dir que va cap on les inversions semblen més segures, n'hi ha menys risc i actualment inclús empreses com Repsol estan dient que van a ser neutres en 2050. Això és perquè en aquests moments estem en una situació en la que la normativa va mostrant la fulla de ruta, la ciutadania també està fent pressió i al final qui ha de fer les inversions té clar que el que no vol és perdre diners i vol guanyar-ne més. I aleshores, d'alguna manera, jo crec que sí que s'estan veient moviments molt interessants d'empreses, li podem dir greenwashing, però a més del greenwashing també n'hi ha
tota una part de que resulta rentable en aquests moments ser sostenible i anar cap a inversions descarbonitzades. Inclús la Comissió Europea ha tret un document que és la taxonomia, crec que es diu, de les inversions verdes o una cosa així, que és quin tipus d'inversions són les que s'hauria d'apostar des del sector públic o des dels sectors privats si se vol estar alineat en el Pacte Verd Europeu. I això marca el moviment. Moltes gràcies, Celsa. Sí que vos demane que les vostres intervencions en contestar les preguntes siguin el més breu possible, perquè són moltes les preguntes i intentarem donar resposta. Crec que Pedro volia també contestar. Sí, volia comentar el tema dels subvencions a combustibles fòssils. A veure, ahir hi ha moltíssimes casuístiques possibles i normalment aquest tipus de subvencions generen els països productors. Un exemple paradigmàtic d'això que fins fa no massa temps estava és que a Venezuela, per exemple, la gasolina valia un cèntim de dòlar al litre. No, això són coses que, evidentment, des del nostre punt de vista no podem fer res. Però jo volia donar la volta a la resposta. Jo crec que més important que això, que moltes vegades es va de les mans, el que tenim que fer és que els combustibles fòssils paguen per els seus efectes negatius que generen, fonamentalment per la contaminació atmosfèrica i per l'emissió de CO2. Tenen que tindre impostos a les externalitats negatives que estan generant, impostos que se diuen pluvials. El que tenim que fer, el que podem fer des dels nostres països i nostres administracions, és que per emissió de tonelada de CO2 i per emissió de diferents contaminants atmosfèrics, aquests combustibles paguen el mal que fan. I quan paguen el mal que fan, seran molt més cars que les alternatives sostenibles. Moltes gràcies, Pedro. Vos comente algunes qüestions de diversos usuaris. Per exemple, de Gabriel Martínez Juan pregunta creieu en el creixement sostenible verd? També en part Busó Beleguer vos pregunta quins són els obstacles més rellevants per a redissenyar unes ciutats per a caminar i pedalejar. I Sonia Díaz Espanyol vos pregunta sobre la vostra opinió sobre la fiscalitat verda. Qui vol començar? Pedro? Sí, començo jo. Vale, la fiscalitat verda, bueno, ja crec que l'he respost abans, no? En el tema dels impostos pigubians. I l'altra pregunta, me repeteix les preguntes, Cristín, per exemple? Sí. La de Gabriela. Era, sí, la de Gabriel, la primera. Si creieu en el creixement sostenible verd? Sí, d'acord. Sí, a veure, hi ha un gran debat a nivell... Diguem-ne que són les dues idees sí. Vinculades. Sí, n'hi ha un gran debat a nivell energètic de si existeix el creixement verd o si tenim que anar a decreixer. Jo sóc favorable al creixement verd i plantejo de la següent manera. La societat no està madura per a plantejar-li que tenim que decreixer econòmicament. El tema del creixement econòmic el tenim clavat a sang i foc en el cap i en el cervell. Si anem a una societat plantejant-li que hem de créixer econòmicament, encara que tinga sentit i que això no està tan mal com sona, no anem a aconseguir fer això perquè la societat no ho va acceptar. N'hi ha que fer molta explicació i n'hi ha que treballar molts anys en aquest sentit. Per tant, el creixement verd no és que és possible, és que és l'única alternativa que tenim si realment volem tallar el canvi climàtic en el temps que necessitem tallar. Aprofitant que l'usuari Gabriel Martínez Juan vos preguntava sobre si... sobre creixement sostenible verd. El mateix usuari vos pregunta si creieu que queden recursos per a una transició verda sense necessitat de decreixer. Crec que tenia la mà alçada Elisa, pot ser? Elisa, el teu micro. Pots encendre el teu micro? Sí, ja està. ¿Me veis? Sí, perfectament. Sí, vale. Pues
Sí, yo creo que además el crecimiento verde sostenible es, vamos, creo que es viable y como decía antes el compañero, es la única salida y yo creo que además lo que hace falta es aprovechar la oportunidad que tenemos ahora en el que tenemos que pensar cómo reconstruir y cómo, es decir, en el que las administraciones públicas van a poner muchísimo dinero para reconstruir gran parte del modelo que tenemos y es la ocasión para hacerlo de una manera distinta, porque ocasión como esta donde tenemos que reflexionar conjuntamente y poner a disposición muchísimos recursos económicos no vamos a tener probablemente o no hemos tenido en los últimos años y no vamos a tener y por tanto yo creo que es lo que decía antes, la oportunidad de caminar hacia la única alternativa que es el crecimiento verde sostenible. Yo creo que los nichos de mercado que hay en la sostenibilidad son evidentes y es verdad que los cambios estructurales siempre cuestan mucho de hacer, pero yo creo que es evidente y en múltiples sectores se ve claramente que hay muchos nichos de mercado y que lo que hay que hacer es sobre todo actuar en la demanda también, ¿no? En que la ciudadanía sea el motor que termine de dar ese paso y que las administraciones públicas, en este caso además, cuando van a inyectar muchísimo dinero en muchísimos sectores, que lo hagan con condiciones. Es decir, que lo hagan a favor de medidas y de cambios que vayan en línea con lo que tenemos en nuestro discurso político y lo que tenemos como prioridades como gobiernos. La fiscalidad verde, yo creo totalmente en la fiscalidad verde y creo que en ese sentido también hay bastante margen de mejora. Y no sé si había otra pregunta más. En cuanto a las ciudades, a Confer, para que sigan ciudades para caminar y pedalechar, era el comentario y pregunta de Empar. Sí, bueno, yo creo que Valencia en ese sentido es privilegiada en la situación de partida, es decir, tiene unos condicionantes que son muy buenos para convertirse rápidamente en una ciudad para pasear y para ir en bici. Y creo que lo que tenemos que ser es valientes en las administraciones y ser decididos e impulsar los cambios profundos y sistemáticos y estructurales que queremos. Moltes gràcies, Elisa. Algú més vol afegir? Celsa. Sí, bueno, yo simplemente igual comentar en cuanto a lo del decreixement verd. No, a mí me agrada hablar de transición ecológica, transición energética, o sea, ni habrán sectores que creixeran, ni habrán sectores que baixaran. I després el creixement no sols entendre'l com un creixement econòmic sense límits, sinó que n'hi ha molts altres paràmetres que podem avaluar quan estem parlant d'una transició. O sigui, jo crec que n'hi haurà sectors que floriran i n'hi haurà uns altres que van a baixar. El que sí que està clar és que hem d'anar cap a un model on n'hi hagi molta més economia circular, on tinguem moltes menys residus i on tinguem una necessitat de matèries primeres molt menor. Això sí que s'ha de fer així. I després també hem de baixar l'energia consumida per eficiència energètica. Sobre el tema de com fer les ciutats més bones per a caminar i pedalejar, jo crec que el tema de les barreres estan en els obstacles, sobretot en... que l'urgent no deixa temps a l'important i en els municipis tenim un problema d'infrafinançament, de recursos i uns temps legislatius que no sempre acompanyen als projectes que volem fer. A més, a la ciutadania li hem de fer entendre i als sectors econòmics la importància dels beneficis d'una ciutat sense cotxes i crec que estan ahí. Gracias, gracias Celsa. Había visto que Nacho Lacoma tenías la mà alçada. Vaig a aprofitar i te vaig a proposar una altra pregunta complementària i que té molt a veure en el webinar d'avui. És de José Manuel Bert Prieto, que vos pregunta, com a ciutat de València, quin nivell d'implicació real tenim en aquest pacte verd europeu? Com a ciutat en el New Green Deal, i jo crec que, mira, ara mateix el que està passant en Europa és que n'hi ha, diguem-ne, un moviment important del que València forma part, perquè nosaltres estem, per exemple, en una aliança que es diu Energy Cities, igual que estem dins del pacte de les alcaldies, des de
el pacte i des de EnergyCP s'està apostant moltíssim en Europa, s'està fent molta pressió, diguem-ne, per a l'Europa de la ciutadania. Les ciutats, evidentment, són, diguem-ne, les últimes a l'hora d'intervindre en aquestes qüestions d'estat, com és lògic, no? Però també és de veres que som, com ha dit abans la regidora, diguem-ne, som l'oportunitat, som el nucli on poden sorgir totes aquestes oportunitats i on la ciutadania té, diguem-ne, tindria millor a la seva mà el intervindre directament en aquesta participació, no? I vull dir que això és una realitat, que ara mateix n'hi ha moltes pressions perquè totes aquestes polítiques que s'estan fent entre els estats donen pas i donen pes a la ciutadania i que n'hi hagi una verdadera participació i sigui l'Europa dels ciutadans, o sigui, de la ciutadania, dels ciutadans i dels ciutadans, més que l'Europa dels estats, la que, diguem-ne, dirigisca les polítiques per a aquesta transició, que és una transició a escala global que tenim que impulsar des de tots els sectors administratius, no? Des de totes les administracions, per la qüestió de la transversalitat de la matèria i també per la qüestió de la transversalitat de les polítiques. No? I volia afegir un poc a la qüestió aquesta de la ciutat per a, sense l'automòbil, no sé exactament com hem dit, però el que també és de veres és que, per exemple, en València, més de la meitat dels moviments en la ciutat se fan a pie i en bici. I la major part del trànsit de vehicle convencional privat i comercial es ve, diguem-ne, de l'àrea metropolitana, perquè evidentment la ciutat i més València, no, té la seva àrea metropolitana d'un 1,5 milió d'habitants genera moltíssims moviments. Doncs el que cal per a fer la ciutat més és, per supost, desestimular el moviment, gestionar per a desestimular el moviment de tràfic, de trànsit privat i comercial. Evidentment, donar, posar més recursos o millor transport públic i tot això, però sí gestionar des d'aquesta visió. No es pot gestionar la mobilitat i eliminar o reduir els vehicles a la meitat, com seria desitjable, per exemple, no substituir vehicles convencionals per vehicles privats, veritat, sinó canviar el model d'aquesta mobilitat, i això es té que fer des d'una perspectiva metropolitana. València hauria probablement liderar aquesta gestió, però això no el pot fer a soles. El té que fer en la resta de poblacions metropolitanes. Això és una qüestió que tenim, per exemple, l'Ajuntament el té analitzat dins del Pla d'Acció per al Clima i l'Energia Sostenible i n'hi ha unes xifres i unes qüestions molt clares aquí. Moltes gràcies, Nacho. Comentava el ponent Andrés Bois que ha deixat les referències a les sentències al xat per a qui vulgui tindre més informació en referència a la sentència europea del cas HMES. No sé com es pronuncia, però s'escriu així, HMES, per a qui vulgui més informació. I Cristóbal, ara arriba el teu torn. Cristóbal Miralles, et trasllada una pregunta que ens fa Pilar Martínez. Pregunta, ¿cómo disuadir las más de 4.000 plazas gratuitas de coche a la universidad? ¿Cómo? Bé, la veritat és que està plantejant-se fa temps el tema de la mobilitat al campus i és complicat precisament perquè estava al·ludint fa un moment Nacho, no? És a dir, hi ha molta gent que ve de l'extraradi, per la gent que ve de zones properes, jo penso que un percentatge alt d'ells que venen en bicicleta o en transport públic, però des d'altres llocs sé que estan fent esforços. Sé que ara, per exemple, molt recentment s'ha anunciat que n'hi hauran anclatges de Mi Bici, no? En lloc de Valent Bici, no? Perquè també hi ha aquest problema d'interconnexió entre diferents plataformes, per exemple, no? Estan fent esforços. Però, bueno, jo penso que també institucionalment en això també les polítiques condicionen també els comportaments i s'han d'impulsar una espècie de discriminació positiva. Jo recordo que, per exemple, quan la crisi econòmica en el 2010-11, no? Estaven molt mal les coses i una de les coses que pensàvem fer, curiosament,
era per disposar de més recursos. Des d'aquell moment, 2011, sembla, no? Es paga ja per usar les instal·lacions esportives i damunt la taula estava el que es pagara per usar el pàrquing. A no ser que tingueres, òbviament, que vindre des d'un lloc i justificadament no tingueres forma de vindre transport públic. No es va fer. Jo encara no m'explique per què. Perquè poden incentivar-se una cosa en positiu, resulta que s'incentiva en negatiu la contrària, que és fer esport de manera accessible per a tots, no? És a dir, per exemple, no? És a dir, per tant, sí que n'hi ha eines, n'hi ha polítiques que podrien impulsar i catalitzar molt més ràpid eixa mobilitat, tant siga posant mitjans, en paral·lel a donar incentius positius o, de vegades, negatius, per a que es doni la mobilitat correcta. Uh-huh. Cristóbal, la mateixa usuària, Pilar Martínez, pregunta si creieu que les institucions públiques com les universitats transmeten en valors per a la emergència climàtica. Sí, jo crec que sí. Jo crec que en els estem parlant de moltes coses, no? És a dir, en els currículums de les assignatures cada volta està més present. Això és un fet. És a dir, i de manera cada volta més transversal. És a dir, dona igual que estiguem parlant de gent d'informàtica, que ja es parla inclús de temes de com gestionar de manera adequada els servidors, inclús, i n'hi ha gent que parla en les assignatures d'això. A arquitectura, òbviament, es parla moltíssim, i en totes les enginyeries es dona una transversalitat prou gran de la sostenibilitat, però és insuficient. No està al nivell de l'urgència que del moment. És a dir, pense que l'esforç ha de ser molt més gran, molt més gran. I a més, en aquest sentit, el New Deal pot ser també una oportunitat. És a dir, hi ha molta gent que també, els que ja estem en aquesta batalla fa molts anys, tal volta sí que hem notat que sí, això també és un to d'optimisme, no? És a dir, Tomàs ho sap i bueno, hi ha alguns profes del Poli ho sabem, no? Que fa 15 anys o 20 anys es troben un poquet així aclamando en el desierto, no? I ara, de repente, institucionalment, se mos ajuda a temes de com les competències transversals, com el tema del pensament crític, el tema de la consciència global, tot això inclús s'avalua en les assignatures. Per tant, algo hem guanyat, però no al ritme suficient. Moltíssimes gràcies, Cristóbal. Ara vos plantege unes qüestions perquè hem d'escoltar totes les veus i m'agradaria escoltar també a Paula Alós i Salva Moncayo. Vos adrece les preguntes de la usuària també Pilar Martínez, que pregunta si creieu que la ciutadania sap coneix el repte al que ens enfrentem i també el comentari que fa molt interessant Marian Sindes, diu, apel·lar a la responsabilitat individual no és suficient. Los entornos tienen que acompañar para que las acciones sean medioambientalmente responsables. ¿Cuándo se van a tomar medidas administrativas que prohíban máquinas de comida basura? ¿Cuándo será obligatorio retomar los envases? ¿Cuándo se va a prohibir el uso de plástico de manera innecesaria? Y dice, son tantas las medidas administrativas necesarias para que cambien las conductas personales. Si vos sembla, Paula, Salva, y después también imagine que els altres también se animaran a fer algun comentari al que ens deia Maria Sintes. Paula, por favor. Yo respecto al primer tema, me gustaría decir que mucha gente es que vive desconectada, pero yo creo que es un poco por cómo nos hemos montado. Yo a medida que voy sabiendo cosas de la naturaleza y me voy fijando en la ciudad, entiendo por qué esa gente se siente tan desconectada del medio. Por ejemplo, la pérdida de gorriones. Si tú nunca te has fijado en que hay gorriones, cuando empieza a escasear gorriones, tú no te das cuenta de que faltan. Entonces, eso la gente no lo ha aprendido. O sea, como que nos hemos montado de forma que vivimos desconectados. Entonces, cuando tú te empiezas a dar cuenta de que los problemas que parece que a veces hablamos de sitios muy lejanos que afectan a ti en tu día a día, pues yo creo que esa gente se daría cuenta de que se tiene que implicar. Pero es por cómo lo vivimos, por así decirlo. Y también respecto a lo que decía de que las administraciones tienen que tomar un poco de posición en esto,
aquí puede pasar dos cosas, o que se consiga una idea hegemónica del pueblo y el pueblo exija unas leyes y unos cambios administrativos, se nos escuche y estos se lleven a cabo, o que desde la administración se decida cambiar. Entonces, muchas veces la administración ha cambiado y la idea hegemónica ha venido después, pero la mayoría de los cambios es una idea hegemónica y después la legislación, el gobierno, etcétera, tienen que responder de ello, porque las ideas han cambiado. Entonces, para todos es muy cómodo ir a la universidad, tengo 5 minutos para almorzar, me compro algo de la máquina, envuelto en plástico, además no la comida más responsable ni más saludable, y esto, pues bueno, hasta que se nos oferten otro tipo de soluciones y que la gente aprenda que a veces la comodidad no siempre es lo mejor, no empezar a vivir incómodamente, pero me refiero a que la gente empiece a entender que esto es de todos, no es mí conmigo mismo y eso. Muchas gracias, Paula. Salva. Sí, qué alegría oírte, Paula. Bueno, yo voy a hacerlo mucho más sencillo. Es importante que hablemos de la administración, que hablemos del resto de la sociedad, hablemos de la parte de la universidad, de las empresas. Yo al final he tomado la decisión de hacerlo yo y lo explico, y lo comunico y lo cuento a mis vecinos, a mi familia, tal. Hay gente que lo entiende más y gente que lo entiende menos, pero ya he asumido que llego hasta donde llego y cuando lo hago lo disfruto. Entonces, no sé si es una buena manera de verlo, pero lo digo porque yo lo hago así hace tiempo, porque si miro para atrás es complicado, es bastante complicado. Entonces, bueno, hay mucha gente, también es cierto que al final esto es una cosa un poco endogámica, porque al final de los 17 o 16 panelistas, antes de hoy conocía a la mayoría, menos a Paula y a Elisa y algunos más, pero bueno, es bastante endogámico y nos conocemos, y por eso es muy difícil salir, es importante salir, para eso las campañas de comunicación, pero bueno, esa es mi fórmula, no sé si sirve para muchos o para ninguno, pero esa es mi fórmula. Gràcies, Alba. Com ens queda poc de temps, si vostres hi ha la resta de punts que tenim, per exemple, el que ens diuen a Montrull, com es poden combinar mesures ecològiques amb la nova situació de crisi de Covid-19 que fomenta l'ús de vehicles privats, materials d'usar i tirar, també el comentari de Pepa Prosper Candel, el recolzament a l'educació ambiental va a ser major que fins ara. Anna Montrull també ens feia una altra pregunta, el Pacte Verd fa alguna menció a que les escoles haurien de tindre més espais verds i menys ciment, en definitiva, més espais i sobretot més espais verds i naturals. I també una altra pregunta de Gabriel Martínez Juan, quan depenen les renovables de les no renovables? I Anna Montrull també, per últim, amb una societat cada vegada més significada, i ara o estem vivint, com es compagina amb energies més saludables? Tomàs, que encara no t'hem escoltat en este... Tomàs, como tengo confianza contigo, te interrumpo para despedirme, que es que per conciliació familiar me n'he d'anar, ho sé molt. Ja vos veurem diferit, val? Moltes gràcies. Gràcies, Cristóbal, per acompanyar-nos. Un plaer haver comptat amb la teua participació. Una abraçada. Hasta la próxima, Cristóbal. Pues a ver, son muchas preguntas, yo hay dos que creo que puedo aportar algo. Una es sobre el tema de las renovables que se fabrican con no renovables, o por ejemplo sobre el tema del el material de usar y tirar que hemos abusado ahora con el COVID-19. Bueno, vamos por partes. Indudablemente hay que hacer una buena gestión de las emergencias y la urgencia y la importancia son dos factores a combinar. Y efectivamente había que parar el contagio y para eso hacía falta una serie de elementos que, se podían disponer. Por ejemplo, mascarillas y guantes desechables.
Ha habido varias organizaciones que han dicho que no era necesario que fueran desechables, se podían perfectamente limpiar y reaprovechar. Y de hecho, cada vez más, desafortunadamente, hemos visto a nuestros políticos, tanto estatales como regionales, cambiar un poco a veces el pie, ¿no? Y decir, bueno, ahora lo queremos así, ahora lo queremos así. En la práctica no hay ninguna evidencia científica que diga que tenga que ser de usar y tirar. Lo único que se dice es que hay que tener que bloquear el virus y luego hay que tener una gestión cuidadosa de esto. Una vez más, pecamos quizá de no confiar en la responsabilidad de nuestros compañeros, nuestros conciudadanos. Es decir, creemos que no van a ser capaces de limpiar y desinfectar correctamente eso cuando es fácil. Por tanto, primera reflexión, entiendo que cuando hay mucha urgencia se tomen decisiones que pueden tener impactos a medio plazo para resolverlo de corto plazo, pero hay que reaccionar rápido y empezar a transmitir mensajes más claros. Por ejemplo, el de reusar. Y luego, entrando con esto, y una vez más, como siempre, respetando todas las decisiones que se han tomado en ese ámbito, que no es el mío, y comprendo que han sido muy difíciles. Volviendo ahora al tema de las renovables y las no renovables, es verdad que, por ejemplo, en muchos de los elementos de la eólica son aluminios que se hacen con energías fósiles en Islandia y en otros países, o son paneles fotovoltaicos que se hacen en China con carbón y otros combustibles fósiles, etcétera. Es decir, buena parte de la tecnología que está generando la energía de forma basada en recursos renovables de energía está construido con recursos no renovables. Sin embargo, para eso ya tenemos técnicas bastante desarrolladas de evaluación de impacto ambiental que están permitiendo ver cuánto sería el éxito o el fracaso ambientalmente de estas ideas y sale positivo. Es decir, los estudios que manejamos, que hemos hecho nosotros mismos o que manejamos de otros grupos científicos, hablan de payback ecológico o de retorno de la contaminación de entre 5 y 10 años. Ese retorno se consigue evitando electricidad contaminante. Claro, dentro de 20 años, cuando la gran mayoría de electricidad sea mucho menos contaminante, probablemente estos recursos tecnológicos no sean tan adecuados. Pero es que probablemente también estarán fabricados de otra forma. Ahora mismo China es el país líder en inversión en renovables en el mundo. Probablemente pronto estarán fabricando sus propios recursos renovables con energía renovable. Es cierto que hay unos temas de calor, de silicio, etcétera, donde todavía es difícil encontrar una solución basada en solar o eólica, pero quizá con biomasa o con gas recuperado sí se pueda resolver. Y lo mismo ocurre con Islandia. Ahora mismo hay una presión tremenda para todo el tema de las grandes industrias del aluminio. Entonces, para poner los dos ejemplos que te decía, porque hay muchísimos más. Luego, en la práctica asistimos a un cambio que está haciendo que, primero, hoy en día las tecnologías renovables, insisto, recuperan la contaminación que han producido, valen la pena, siempre en condiciones normales, siempre que no desperdiciemos la tecnología, no las pongamos de espaldas al sol, si es que es fotovoltaica. Y esto va a ir mejorando. Es decir, la huella ecológica de estas tecnologías renovables es cada vez menor. Moltíssimes gràcies, Tomàs. Veig que tenim tres intervencions més de Pedro, Elisa i Celsa i en això haurem d'acabar el temps de debat perquè donarem pas també acomiadarem este webinar donant la veu a les entitats que han col·laborat per fer possible esta conferència en línia. Pedro, endavant. Sí, vaig a ser molt breu. No sé si qui ha preguntat sobre les energies renovables i no renovables. Estava buscant la resposta que li ha donat Tomàs, a lo millor està buscant una altra que li vaig a donar jo. És de veres que les energies renovables, els dos més importants que tenim ara mateix, que estan en creixement, que són l'eòlica i la fotovoltaica, són intermitents. I al ser intermitents necessiten un suport d'unes altres energies que es puguen gestionar. Si tens molt de recurs hidràulic, molta aigua, no n'hi ha problema, deixes el teu suport i pots anar un 100% renovable. Si no el tens, és de veres que la penetració d'energies renovables necessita un suport d'energies no renovables. Fonamentalment el gas, també pot ser el carbó. La solució d'això és el magatzemament d'energia, que és una altra que és molt probablement el que anirem evolucionant en els pròxims anys. Anem a instal·lar formes de magatzemament, n'hi ha moltes, n'hi ha quatre grans famílies, en ramificacions, podem tenir 10-15 maneres diferents de fer magatzemament d'energia i en el temps, en bateries, en centrals de bombeig hidràulic, en hidrogen, en gasos renovables, en moltes altres maneres, anirem llevant aquesta part d'energia no renovable que ara mateix necessitem per suportar la nostra renovable intermitent i anirem a un sistema 100% renovable. No va ser en un any, ni en 5, ni probablement en 10, però potser en 20 sí que podem.
Moltes gràcies, Pedro. Elisa, també tenia la paraula demanada. Elisa, quan vulguis. Elisa, el micròfon. Perdón. Nada, muy breve. Quería hacer un apunte desde la visión de una administración local que evidentemente, por ejemplo, como se mencionaba antes, pues en tema de medidas administrativas o sancionadoras tiene muchas limitaciones porque no podemos legislar en muchas de las materias. Pero sí que quiero reforzar la idea de que nosotros tenemos un potencial enorme con el ejemplo. Y lo digo porque, por ejemplo, os puedo poner ejemplos prácticos de el tema de los plásticos de un solo uso, que a mí es una cosa que me preocupa mucho y en la que focalizo mucho y soy súper pesada con eso y soy consciente, pero en todas las intervenciones que hago ahora hablo mucho del tema de los guantes y las mascarillas. Por ejemplo, yo soy presidenta de la Entidad Metropolitana de Servicios Hidráulicos y el otro día pasaron, digamos, el pedido que había que hacer de material para garantizar las condiciones de seguridad en la entidad. Y, por ejemplo, se planteaba la compra de mascarillas, ¿no? Entonces les dije que buscase una alternativa de mascarillas de tela lavables y que luego fuésemos cambiando los filtros o se fuesen lavando, que buscase una alternativa que no produjese residuos y que cada trabajador se le entregasen tres para que tuviese para cambiar, pero que fuesen las tres para digamos, todo lo que queda de año que deberemos llevarlas, ¿no? Y creo que esos son ejemplos muy prácticos de que cuando las personas que estamos delante y que tenemos una responsabilidad pública salimos, por ejemplo, en imágenes, pues que nosotros mismos llevemos mascarillas que son reutilizables, que no llevemos mascarillas de un solo uso, porque le estamos diciendo a la gente que no genere residuos. Pero es que a la vez, la mayor parte de los representantes políticos que salen en imágenes llevan mascarillas de un solo uso. Y eso es un problema, porque ya no es una cuestión de medidas administrativas, es una cuestión de ejemplo, de que yo no le puedo pedir a alguien que haga una cosa que yo misma esté haciendo la contraria. En la cuestión de las máquinas, por ejemplo, las máquinas de comida, a mí me parece inasumible que hoy en día, con todo lo que sabemos, se estén vendiendo comida basura en multitud de espacios, muchos de ellos públicos. Y creo que eso hay que erradicarlo directamente. Porque las universidades, por ejemplo, perfectamente puede haber piezas de fruta para comprar a 50 céntimos o a euro y valen lo mismo que el KitKat y la gente los compraría igual porque estarían igualmente de accesibles que las de la máquina, ¿no? Y luego me gustaría hacer una reflexión sobre el tema de los colegios más espacio verde, menos cemento. Es verdad que yo creo que hay que empezar a aplicar criterios de diseño modernos y que todo el mundo evidentemente sabe que son mejores para el bienestar de los ocupantes, en este caso de los colegios. Pero también tenemos que entender que, por ejemplo, si nosotros conseguimos tener una ciudad más amable, más verde, más naturalizada, también los niños pueden relacionarse con el entorno del colegio. No tiene que ser todo dentro de las cuatro paredes. Porque, de hecho, en muchas de las ciudades europeas que son paradigmáticas de la educación y de esa cercanía a la naturaleza, normalmente los niños, donde van, no está dentro del colegio. Son parques, son espacios verdes grandes que no están dentro del recinto escolar. Entonces, también, si consiguiésemos una ciudad mucho más amable, mucho más verde y más naturalizada, evidentemente podríamos también mejorar la calidad de los escolares, no dentro del recinto escolar, pero sí en el entorno. Moltes gràcies, Elisa. Sens dubte n'hi ha moltíssim per fer i vos agraïm que ens anoteu aquestes idees. Havíem encetat amb tu este webinar i acabem amb tu el webinar abans de donar pas a la salutació dels organitzadors que fan possible esta conferència en línia. Cersa, endavant. Sí, bé, jo primer de tot res, donar les gràcies a SICOM i als organitzadors. Trobo que ha estat una jornada molt interessant, on a més hem après molt també del xat. Un poquet sobre els temes que han tocat sobre educació ambiental, justament des de la meva direcció general depèn del Centre d'Educació Ambiental de la Comunitat Valenciana i ahir estem intentant treballar d'una manera transversal en totes les direccions generals i en entitats locals i a nivell de multinivell, però a més jo crec que les noves lleis, tant a nivell estatal com a nivell autonòmic, estan reforçant molt la revisió de currículums i el suport i reforçar l'educació formal i no formal. En la no formal també, per exemple, en el Pla Integral de Residus de la Comunitat Valenciana se posa èmfasi per als municipis, per a tindre educadors ambientals, i en les escoles. És cert que el Pacte Verd Europeu segurament no baixa a aquest nivell, però sí que hi ha iniciatives superinteressants dins
de la Unión Europea, com és Escola 50-50, que és a la vegada un programa educatiu i un sistema d'eficiència energètica dins de les escoles i d'infraestructura verda. I moltíssimes gràcies i per a la següent, compteu amb vosaltres. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, Celsa, i a tots els ponents que ens han acompanyat en el webinar. I ara, com vos deia, com vos anunciava, és el moment, és el temps per a escoltar les salutacions com a forma d'acomiadar este webinar. Escoltem primer entre els organitzadors que han fet possible el webinar de la SICOM, escoltem primer a Toni Gisbert, de la Secretaria d'Acció Cultural del País Valencià. Endavant, Toni. Toni? No tenim a Toni. El teníem fa un moment, no el tenim. Disculpeu. Done pas al següent organitzador, portaveu és president de l'Institut 9 de maig, l'Institut 9 de maio, ell és Andrill, no sé si ho dic bé, Jacobú. Moltes gràcies, Cristín. Bona vesprada a totes i a tots. Moltíssimes gràcies a tots els participants. Em disculpareu que aquest breu moment em dirigisca a vosaltres sense vídeo. Serà molt breu per a donar les gràcies i per a donar l'enhorabona a SICOM i a Josep Ignasi Pastor per promoure aquest webinar en un moment molt encertat, perquè primer, ara que estem plantejant-nos com saldrem de la crisi del Covid, hem de tindre en compte com serà la nostra reconstrucció. En un moment molt encertat també en el context europeu, perquè el passat 27 de maig la presidenta de la Comissió Europea va proposar al Parlament Europeu el seu model de la Unió Europea de la pròxima generació fins a l'any 2050, i també en un moment molt encertat perquè estem en l'any 2020 i des de l'any 2020 fins al 2050 hi ha el mateix tret de temps que des de 1990 fins avui. I si 1990 no ens pareix tan lluny, 2050 també està a la volta de l'esquina. I tenim que pensar molt bé com encarar, com anar avançant en aquests anys amb dues idees. La primera és el nostre model de vida europeu, i d'això depèn el que fem nosaltres cada dia, és molt important, quin és el nostre mode de vida com europeus, i també que Europa, la Unió Europea, a banda de ser un lloc, de ser una organització, és també una idea, i tant el nostre mode de vida com la nostra idea han de tindre necessàriament el cognom d'ecològic. Així que enhorabona per aquesta sessió i tenim que posar tot en marxa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Andrill. I ara és torn també d'escoltar Marcos Pla, de Micoris. Bona vesprada, Marcos. Bona vesprada. Marcos, ja sé que és ara molt difícil també després d'escoltar tots els ponents, però què significa per a una entitat com Micoris participar en un webinar dedicat al Pacte Verde Europeu? Bueno, moltíssimes gràcies. Per a nosaltres és superimportant, estem molt agraïts, és molt important que puguem parlar d'aquestes coses. Entre nosaltres, jo m'excluiria des de nosaltres, però en tota la gent tan experta que ha parlat en tant de coneixement de totes aquestes qüestions, però si bé és important que parlem entre nosaltres, jo crec que és urgent, prioritari, que puguem parlar amb la gent que falta, amb la gent del carrer, que encara no és conscient d'aquestes coses. No? I és un poquet al que ens dediquem nosaltres, a tractar de, en el nostre cas, centralitzat, focalitzat en la joventut, per a poder analitzar en ells de forma complexa i global en què món estem vivint, com és la nostra relació, la relació de les persones en la Terra, què és el que xirria, què és el que falla, pensar en ells, en elles, les possibles solucions, absorbint tota la informació que saben tots els experts, les expertes que, per exemple, han parlat avui, i després tractar de facilitar les activitats, les oportunitats per a alçar la veu, per a seguir a més gent, per a sumar a més gent, per a crear una majoria de gent que pugui facilitar tots els canvis urgents que fan falta per exemple, frenar el canvi climàtic. I també una altra tasca, i per últim, que crec que és fonamental, és la tarea de formar líders, gent que pugui coordinar, liderar,
tota aquesta tasca tan urgent que tenim per a fer canvi. És en part la nostra missió, però creiem que és una missió que no només ha de ser d'associacions, de grups concrets, sinó que és una tasca urgent que tinga tota la societat, la d'analitzar conjuntament, col·lectivament, què està passant, com estem vivint. Jo crec que hem de parar i pensar si volem viure de la forma en la que estem vivint, col·lectivament, no només grups d'experts, no només l'administració, no només parar. I en això m'encanta el treball que fa Elisa i jo crec que la participació és fonamental per a qualsevol canvi que siga de profunditat. Passar a l'acció en coses concretes que la gent puga fer i formar a gent que puga liderar aquest procés. I són més dones que homes, que ja han tingut prou d'homes en el passat, millor. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Marcos. I ara és el torn d'escoltar Juanjo Villanueva, de València per l'aire. Bona vesprada, Juanjo. Juanjo, el micro. Pots encendre? Pots... Ara. Ara sí, no? Ara t'escoltem perfectament. Bé, molt breument, que ja és molt tard. Evidentment, ara tenim un perill molt gran des del punt de vista de València per l'aire i és que després de la crisi hem vist, clar, el descens momentani de contaminació provocada per la falta de circulació de cotxes a motor i ara el perill que tenim és un rebrot, una represa que hagin de triar entre fam o fum. O sigui, com sempre, el desenvolupament econòmic, els llocs de treball que ho tapen tot i que hagin de triar falsament entre salut o economia. No? Ara no és qüestió, si voleu, teniu la pàgina web de València per l'aire, però n'hi ha molts aspectes que podien tocar ja. Uns a mitjà termini, com és la base sine qua non d'un transport metropolità que és necessari, però no suficient. I, en canvi, hi ha altres alternatives que podem fer ja des d'alguns ajuntaments, com el de València, per a anar limitant aquesta entrada i sida cada dia de centenars de milers de cotxes a la ciutat, que són els que provoquen el gran problema. No? I a títol d'exemple, pues, podem parlar del bus BAO, que per exemple la pista d'Ademús seria possiblement molt eficaç començar per ell a avaluar. I altres temes que no pensem i que són relativament fàcils, i és que n'hi ha molts vehicles de repartiment que estan funcionant 12 hores per dia. Ara, en tot el que significa Amazon i companyia, aquests vehicles, si són contaminants, contaminen com els vehicles de 20 o 30 veïns o més. No? I això se li ha de posar una limitació. També tenim la vigilància del port, de la contaminació del port i altres temes que són relativament fàcils. S'ha parlat ja per part de la conselleria de les línies de carril bici, de bicicleta a l'àrea radial de València. I tenim un problema enorme en els polígons industrials on va la gent a treballar cada dia amb milers i milers de persones amb el seu cotxe privat. No? A tot això li hem de posar, ja dic, n'hi ha algunes alternatives com el transport públic que necessiten un finançament i uns problemes que ja no és el moment d'especificar-los, no? Com els parcs dissuasoris, la intermodalitat, però altres que són relativament fàcils. Li hem de posar límit, per exemple, a l'aparcament gratis a la ciutat de València. Això com fan altres ciutats. I en alguns casos seria enormement positiu i molt ben rebut per els residents, el pàrquing per als residents. En fi, coses veritat, Juanjo. Sí, n'hi ha moltes mesures que són molt fàcils, no? Com en aquests moments urbanisme tàctic per ampliar voreres que hem vist, que són necessaris, limitar l'ús del cotxe que ocupa el 70% de la ciutat, unes que són immediates, altres que són més a mitjà termini, però també sabem per experiència que només amb els aspectes propositius no n'hi ha prou. Per exemple, Madrid, per arribar al centre de Madrid, té el millor transport públic d'Europa, encara que ens pensem que no. 21 modalitats d'arribar a Madrid i la gent arribava en cotxe. És a dir, està, per una part, l'aspecte propositiu, i després el pal i la safanòria. La safanòria i el pal. Bueno, gràcies per este webinar, que ha sigut molt instructiu, i una abraçada per a tots. Una abraçada, Juanjo. Moltíssimes gràcies. I ara també donem pas a José Manuel Felici, membre de l'equip Mesura i València per l'aire. Bona vesprada, José Manuel. ¿Me escolteu? Ara sí. Muy buenas. Bueno, disculpeu que vos... entre des del carrer, val? Simplement volia comentar-vos una situació que
puntual afegir a tot el que heu comentat fins ara és estem mirant com està funcionant el transport públic, fonamentalment per l'impacte de la Covid, no? Com està la seva reputació, com està la seva, el seu ús durant aquest període d'alarma. I sí que volia comentar-vos que dins de tot aquest problema tenim el handicap de que està tocat, no? Estem agafant mostres de qualitat ambiental i de Covid dins dels, del transport públic, metro i autobusos, i volem comentar-vos que bueno, és un repte més dins de tots els que tenim, o els que heu anat comentat, un repte més per agafar confiança en tornar a usar el transport públic, val? Això per una banda. I bueno, després d'aquesta anècdota, no, que és la que m'ha fet eixir de la reunió, el fer coincidir la presa de mostres de Covid i del transport públic, comentar-vos que el nostre objectiu és, totes les persones que esteu, que sentit, que escoltat la vostra conversa, des de Mesura volem que es comencem a treballar juntes. Val? Sí que sí, és un repte que va tindre moltes restriccions o molts problemes, moltes resistències, el que s'estem adonant que iniciatives com les d'ara a FICOM fa que treballem en xarxa, no? I és el que volem posar en valor, no? Hi ha persones així com Tomàs, Nacho, bueno, les càtedres en general, José Ignacio, que està fent una llavor de baix a dalt, fonamental. S'estem agafant a vosaltres per a coordinar i construir conjuntament, no? I esta trobada jo crec que va ajudar a enfortir este treball en xarxa de totes aquestes persones que esteu treballant de baix a dalt. I després, per a comentar, el recolzament que estem trobant, especialment ara des de dalt, en Celsa, també en Elisa, hi ha que connectar-se, no? Hi ha que connectar la part de baix, la part de dalt, la llei, en com baixar aquesta llei per a que sigui eficient. I des de Mesura estem a la vostra disposició per a que aquestes persones com José Ignacio, com Nacho, com Tomàs, com Salva, que esteu treballant per a connectar-vos, ho fem, no? Deixem moltes coses en darrere i treballem conjuntament, no? I és el que volia aportar, simplement això, no? El repte anem a tenir moltes resistències, però si treballem les persones juntes serà millor que separades. I simplement volia comentar-vos això. I moltes gràcies a totes les persones que esteu cedint part del vostre saber, l'esteu compartint, no? I sé que protegir el coneixement, protegir les dades és una tendència natural, però des de Mesura estem mirant com aquestes persones que esteu ací, esteu començant a treballar les resistències, que no seran poques, conjuntament, no? Res, moltes gràcies. Gràcies, José Manuel. Ens quedem en aquest missatge de fer sinergies. És el que es deduís també de la teva intervenció. I amb aquest missatge de crear sinergies, saludem també a Álvaro Olavarría, director de Samaluc Digital, portal web de divulgació ambiental, que també és part organitzadora d'aquest webinar dedicat al Pacte Verd Europeu. Bona nit ja, Álvaro. Bona nit. El micro, Álvaro. Vale, pues muchas gracias a todos y enhorabuena a FICOM por la iniciativa y por contar con Samaluc Digital. Crear espacios de reflexión como este es muy enriquecedor para todos, creo, y este lo ha sido en especial, con tantas voces y que no ha sido nada aburrido, sino ha sido muy instructivo para todos, ¿no? Yo creo que todos estamos de acuerdo con la gravedad del problema y de la dimensión del reto para cambiar el sistema productivo y los estilos de vida que, en definitiva, si queremos salvar el planeta, necesitamos hacer sí o sí. Y creo también que la sociedad es conocedora del problema, después del COVID sobre todo, y
y cada vez está más concienciada, ¿no? Pero no podemos pedirle todo al ciudadano. Quiero decir, el ciudadano acompañará si se ve acompañado por políticas decididas y, sobre todo, si ve que las grandes corporaciones y empresas se ponen las pilas para combatir el cambio climático. No todo se puede quedar en greenwashing, ¿no? Y tampoco se puede quedar en greenwashing un marketing político verde para las elecciones, el tema de hablar del cambio climático y de la transición ecológica, ¿no? Una de las cosas que yo echo de menos, incluso en este debate tan interesante, aunque se ha hablado por varias personas, ¿no? Y es que en las leyes que se están creando en el New Deal, en las leyes de transición ecológica, y a pesar de las emergencias climáticas, ¿vale? Se deja, estas leyes recogen muy poco la conservación de la naturaleza, que es fundamental. Yo creo que debemos de acompañar la transición energética de una transición ecológica verdadera y empezar tanto a conservar los espacios naturales que todavía nos quedan como a cuidar el mar, que son básicamente los que absorben el CO2 que emitimos. Entonces, daros la enhorabuena a todos, muchas gracias y quiero recordar una cosa, no sé si está Nacho todavía por ahí, que he aprendido de Nacho Lacomba, que para mí ha sido un maestro y le agradezco siempre sus colaboraciones, y es que el planeta va a seguir, sigamos nosotros o no. Tendrá otros bichos, tendrá virus solo o tendrá lo que queremos, pero lo que está en juego no es la supervivencia del planeta. Lo que está en juego es la supervivencia quizás de muchas especies que nos estamos cargando con la acción del hombre, de nuestra propia existencia, ¿vale? Pero sobre todo de nuestro estilo de vida, porque queramos o no, si la cosa sigue así, tendremos que cambiar el estilo de vida, porque la traslocación de especies y la merma de los ecosistemas que estamos consiguiendo hacen que la globalización sea mucho más peligrosa a nivel pandemias, a nivel sequías, a nivel catástrofes, que ya aquí en Valencia estamos viviendo 2 danas al año que destrozan las costas. Bueno, es una reflexión que quería hacer en cuanto al conservacionismo y pedir a los políticos que sean eficaces. Que si el consumidor consume plástico, no se le puede pedir que consuma menos plástico si casi no tiene nada que elegir en el supermercado que no tenga plástico. ¿Vale? Es una reflexión que quiero hacer y daros la enhorabuena a Cicón, las gracias a los colaboradores y a los panelistas, que ha sido muy interesante. Álvaro, moltíssimes gràcies per la teua interessantíssima reflexió. Crec que José Ignacio, que ha quedat clar que el Pacte Verd Europeu és preciós en algunes qüestions, en altres a lo millor no tant, és tema de debat sens dubte, però el que ens queda clar és que este webinar ha sigut molt intens. És moment d'escoltar, clausurem este webinar amb les paraules de José Ignacio Pastor, president d'ACICOM. José Ignacio, el micro, que no t'escoltem. Mira, que ha la mare, ja està. Ara sí. No sé què passa, que me apareix algo así, vale. Bueno, primer que res, mostrar-vos la emoció, que també hem de parlar d'emocions. Carles Porcel, el tenim per ahir, que va fer el primer taller sobre com comunicar la crisi climàtica amb emocions, també, i sabeu que alguns el conegueu. I la emoció de gaudir d'una sessió dura, llarga, se mos ha anat més la mà, i sabíem que això era complicat perquè tants panelistes i tanta gent, però dir-vos que la emoció és important de crear. Crear comunitat. Ho hem dit diversos dels intervinents, és de crear sinergies, crear comunitat, compartir coneixement obert. És una manera també que té molt que veure també amb aquesta nova forma d'actuar, que no ens venguen cabres soles i unidireccionals, que la innovació és potent, que això ha sigut un exemple d'innovació interessant, de resiliència davant d'una situació
complexa, que no podíem reunir-nos, teníem uns tallers preparats, ens hem atrevit a fer això, con un gran risc, a nit, quan estàvem connectats fent prou, dient, per haver-nos matat, esto que estem intentant. Bueno, pues no ha sigut tan mal, a pesar de que és treballar aquesta sinergia amb grans professionals, com són la gent d'Ukemotion i Samaruk. Són de primera experiència transmèdia sobre temes mediambientals, que suposa connectar en audiovisual, però també en ràdio, també en xats, etc., amb la gent jove, amb la natura, crec que és una experiència estupenda. Jo sols dir-vos que això ens donen ganes de continuar fent coses, no ara, per favor, no s'assusteu, ara no, perquè ja n'hi ha gent que tenia que anar-se'n i s'hi ha anat poquet a poquet, que vos invitem als documents que tingueu a portar, perquè alguns s'han aportat. Nosaltres, a vegades, ens diuen que som molt pesats perquè fem unes entrades web que sempre tenen per a saber-ne més. Volem això perquè això és documentació i pot estar. Llançar-vos un tema que ha eixit, que vos proposa ja com a si com voldríem col·laborar. Jo ho he plantejat a Andrés Boix, perquè amb la càtedra, però així a Salva, a la gent, dir, el tema de Som Energia, el tema de IAU, vull dir, n'hi ha altres formes de fer l'energia, el consum responsable. Nosaltres som una associació ciutadana, no ens agrada dir-nos associació de consumidors i consumidores perquè això és algo que ve molt del model neoliberal, del discurs de Kennedy, però som una associació de consumidors oficialment registrada també. I el consum responsable pensem que és un gran camí. Vos llance la idea de que inclús hi ha una convocatòria ara d'ajudes de responsabilitat social que podríem fer una campanyeta de com te pots apuntar a altra distribuïdora i altra productora d'electricitat. Crec que és algo que podem aportar i que és algo molt concret i que, a més, ahir, inclús les administracions podrien ajudar molt perquè, el que heu dit, si el 50% de la ciutat estigués apuntat a cooperatives i els sistemes alternatius seria molt. Ho he dit per una idea concreta. Altra idea que bueno, la doble condició que també és el funcionari treballa en aquests temes con Elisa, valia, con els temes de transparència, govern obert i dades obertes, crec que és molt important que creem un sistema de dades obertes que especifique. Mesura està fent també un gran treball, estem en la càtedra de govern obert i volem treballar en aquesta línia. Per què? Perquè, per exemple, n'hi ha uns xavals de l'últim curs de Florida Universitària que fa 3 anys, en un datatón, en un concurs d'aplicacions, varen plantejar una cosa del Flowway, que era com una espècie de Facebook, perquè hem de ser molt innovadors, per a compartir vehicle als centres universitaris, com una forma de reduir les transformacions aquestes intermèdies de l'àrea metropolitana i també per a ligar, perquè és que entrem en primer any, és una forma també de conèixer. De fet, Facebook va tindre aquesta sort, no? Bueno, doncs que també, per exemple, que tinguem prioritat la gent que compartís vehicle a través d'una aplicació que se poguera promocionar des dels campus diversos i que, per exemple, doncs, bueno, jo crec que ahí són idees que estan ahí, que ho ha fet gent jove i que podria funcionar. Ho deixo ahí com una cosa. I, bueno, i finalment, per no allargar-me més, agrair-vos a tothom la participació, especialment als panelistes, també a les entitats que han donat recolzament per a la difusió, dir que n'hi havia quasi 90 persones apuntades i que a tots els 6 les hem demanat el correu electrònic, el que ha volgut, el que no ha volgut ha pogut entrar també utilitzant el sistema. Ha hagut algun problema tècnic per als temes de que no aclarir-se. Estem agafant competències digitals, que és molt important per a l'apoderament ciutadà. I dir-vos també que si ens envieu documents, també això està gravat. No sé si com el repte que tindrà Samaruk Digital per editar-lo, perquè tot junt 2 hores i mitja és molt difícil suportar-lo, no? O 3 hores quasi anem a acabar. Però editar també peces que, com heu vist, el recurs d'aquest treball de documentació permanent de Samaruk Digital con seguiment de París, seguiment de COP25, etcètera, doncs és molt bé. I res més. Gràcies a tots i continuem connectant-nos i tenim alguns reptes i algunes idees ja en cartera. Tenim un soci que vol parlar en expert sobre la Covid i això hem evolucionat d'un projecte de sempre que la gent de Sicom sap que m'està, que és Conversa Oberta. I això ha sigut una conversa oberta i volem fer més converses obertes recolzant les tecnologies i estalviant costos de desplaçament de moltes vegades que és fàcil així.
res més i bueno, a tots, adeu. Moltíssimes gràcies a tots. Una abraçada i ens veiem pròximament a través de les xarxes i de Samalú Digital i a través de les accions de totes les entitats que han participat en este webinar d'ASICOM. Per a mi, com a periodista ambiental i científica, ha estat un plaer poder compartir este temps amb tots vosaltres i esperem que no siga l'única, perquè necessitem parlar i molt d'aquestes qüestions. Una abraçada per a tots.